FECARECAT, Federació de Cases Regionals i Entitats Culturals a Catalunya, us demana el vostre vot per recolzar la nostra candidatura al Consell de Ciutat. Barcelona es una ciudad plural y abierta a una multiculturalidad irrenunciable, diversa y respetuosa. Les associacions escrites a FECARECAT estan distribuïdes per a tota la ciutat i estan entrellaçades amb veïns i associacions, col·laborant de forma continuada en totes les iniciatives que es porten a terme, ja sigui als barris o a la ciutat. Nuestros asociados han colaborado en la construcción de esta ciudad desde hace más de un siglo y deseamos que esta ciudad sea un ejemplo de convivencia, cordialidad y creatividad. El vostre vot ens permetrà estar present en el Consell de Ciutat, amb una forta federació compromesa al servei de la ciutat, per treballar junts per un futur millor amb dinamisme i solidaritat. Moltes gràcies.